Què és el canvi climàtic i per què és tan important? El canvi climàtic es refereix als canvis a llarg termini en els patrons meteorològics mitjans que han arribat a definir els climes locals de la Terra. Aquests canvis poden durar dècades o fins i tot milions d'anys i poden ser causats per factors naturals o per activitats humanes. Un dels principals causants del canvi climàtic és l'efecte hivernacle. L'atmosfera de la Terra actua com un hivernacle, atrapant la calor del Sol i mantenint el nostre planeta càlid. Això és bo perquè, sense l'efecte hivernacle, la Terra seria massa freda per viure-hi. Tanmateix, quan alliberem massa gasos com el diòxid de carboni a l'atmosfera, atrapem encara més calor, fent que el nostre planeta sigui més càlid del que hauria de ser. Quins són els efectes del canvi climàtic? En primer lloc, la Terra s'està escalfant. Això fa que els casquets polars es fonguin, cosa que provoca l'augment del nivell del mar. Aquest és un gran problema perquè, quan el nivell del mar augmenta, pot inundar ciutats i pobles costaners, posant en perill persones i animals. En segon lloc, pot haver canvis en el règim de precipitacions. Algunes zones rebran més pluja de la que solien, mentre que d'altres en rebran menys. Això pot causar sequeres en algunes àrees i inundacions en d'altres, dificultant la supervivència de plantes i animals. El canvi climàtic també afecta el moment de les estacions. Per exemple, les plantes floriran abans i els animals hauran de canviar els seus patrons de migració per adaptar-s'hi. Què podem fer per ajudar? Una de les coses més importants que podem fer és reduir la nostra petjada de carboni. Això vol dir utilitzar menys energia i trobar maneres d'utilitzar-la més eficientment. Per exemple, podem apagar els llums quan sortim d'una habitació, agafar el transport públic en lloc de conduir i reciclar els nostres residus. Només aquests senzills gestos contribuiran a reduir ja l'alliberació de diòxid de carboni al medi. També podem ajudar estalviant aigua. Això vol dir utilitzar només la que necessitem i no malgastar-la. Per exemple, podem arreglar fuites, fer dutxes més curtes. Amb això reduirem l'impacte que el consum excessiu d'aigua genera als ecosistemes terrestres. Finalment, podem ajudar utilitzant fonts d'energia renovable, com l'energia eòlica i solar, en lloc de combustibles fòssils. Això ajudarà a reduir la quantitat de gasos d'efecte hivernacle que s'alliberen a l'atmosfera.